Què tal? Espera, estic tocant coses. Organitza. Així està bé? Està perfecte. Bones! Buenes. Què tal? Quant temps, És raro tornar a estar aquí, Ha plogut. Ha plogut, Nos han canviat hasta de plató, tu. Bueno, han hagut inversions. Sí, Han hagut inversions. Inversió en concret, la tovaloleta de la taula. Del cacaolat. De la Coca-Cola. Sí, però una altra cosa no he invertit. Ei, és veritat. Què passa? Diego, M'he suscrito i el primer suc. El primer suc. Xiulo, s'acople el silbido. Saló, no ens segueixes, maricona. Puta. I tampoc ho farà. La primera de front. Ja comencem tard. Calma. Ni ho faré, Veus com mentira. no ho farà? Sí que ho farà. Calma, que no ho farà, home. No ho farà. No ho farà, ja ho No ho sabem farà. tots. Jo ho he fet una vegada. A saber si ho ha fet una vegada. No, jo crec que no. Jo crec que no ens seguia ni a l'altre compte. Jo no estic segur que no va arribar a fer la primera. Cuenta creada, hace 2 minutos. Perfecte. Vagi. Bueno, és molt bonic que s'hagi creat la compte per entrar i poder interactuar amb el xat, que el xat en qüestió és el Diego. Bueno, hi ha gent que utilitza WhatsApp, Telegram, ells utilitzen El nostre xat, xat de Twitch. com ha de ser. Cadascú, que utilitzi el que vulgui. No serem nosaltres. Jo que no el deixaré entrar a l'altre compte. Ja, claro. Ja. Jo veig complex, aquí. A l'altre està de subscrit. Per lo que Cabrons. sigui, me sembla que ja no. Ja no. No cal insultar, tampoc. No cal insultar. Per lo que pugui ser. Que igual me sembla que se caduquen cada mes i fa 8 que no fem directe. Sí que és veritat. Fa una mica. Fa 8 mesos que no fèiem esta xorrada. S'ha de dir que... Coix. Coix. La puta mare. Coix. Directament. La puta mare, Joan Saló. S'ha de dir que ara ho tenim més ben muntat, Vols dir? Sí. La veritat que El sí. que passa que mos quedarem secs amb el xat. Per què? Jo no hi veig... No el veus? Jo sí, però petit. No ho facis, això, Directe això no es pot fer. Ja ho sabreu. Que és il·legal. És que porta molt gas, tio. Bé, el Héctor porta una samarreta de Cani o de Cani? És de Carl Canai. És de ambos. ¡Ey! Bon dia. ¡Suelta la pasta! ¡Suelta la pasta! Ja no t'has passat. A dalt les mans que ha soltat la pasta. Ja no hi más. Esto es un atraco. A dalt les mans que ha soltat la pasta. Guillem, aixeca les mans. Ara m'ho estàs fent bé. Molt bé. Bueno, nois, què ha passat durant aquest temps? Mira, Pues què ha molta passat? cosa, Os he dado el almuerzo de clase. Ya no almuerzo, Diego. No como hace 2 días. No hi sàndwich, No menjo fa 2 dies. Una cosa important que ens van comentar, que això és veritat que ho hem de dir. El què? Pillan A Lola Lolita fumando en un bar. Així és. Què és això? No sigues... Molt bé, Saló, que molt Has seguit! Vinga, màquina! Ho has fet! Ho has fet! L'Héctor avui està molt agressiu. És una cosa que no té sentit. Cago en la puta. Ho he dit jo! I què ha fet? Ho ha fet! Joder, Mare de viu. me l'ha regalat el Diego, creo. Sí, Salvo. No se empane, no se entera la meitat. És un padre. No sé com va això. Aniràs a mare a dir-li, a veure, mama, com funciona això perquè no ho acabo jo de veure, amb les ulleres així. Bueno, Pues això. Vull dir... Ja m'ha acabat. Ja m'ha ja m'ha acabat. acabat. Hala! Xau, vinga. I la setmana que ve? Vinga, ja hem farmejat pasta, vinga, prende pel cul. És broma, què te creus? Bueno, sí que és veritat que s'ha de comentar una cosa. Un altre. Sí. No. Aquest any, aquesta temporada, que durarà Lo que Déu vulgui. el que vulgui. Aquí hi ha hagut apostes de que pot durar el que ve a ser un total de 1 programes. I és lo més probable. Pot passar. Depèn de les vostres juergues. Que juegues ni que juegues. ¡Eso! ¡Ole! ¡Dale ahí! Ese prime como un... ¡Dale boca! A veure, pot durar un total de 1 programes, que és per lo que té pinta on anem. Sort. Jo ho sento, senyor Sec, però no sé qui ets la primera Un vegada que ciego, parles. Un, no que només un, i no és res més perquè és molt vostè. Dos és multitud. És el primer cop que em fico i estic començant a delirar. Perfecte. Molt bé. Xoc aquí. No, No, xoquis. No comencis lo que després no acabaràs. Un ciego y un Diego. ¿Qué estoy diciendo? Es importante. Esta temporada, els episodis no duraran 2 hores. 2 hores. Per obligació. Per obligació. Duraran una i pot ser que allarguem o no allarguem. Una extensible. Però, exacte. No, extensible no, que si no anem a dormir demà,
Tu creus que No, algú és si capaç de cal, pagar perquè no si dormi? cal una mica d'extensibilitat se fa, és flexible. Però Clar, no ens obligarem a fer 2 2 hores. hores perquè... Per què no? se Perquè sap després que acabem fa fent costum. cajuts. Clar, Després acabem fent cajuts. de merda. I com que aquí la gent no es prepara seccions, pues bueno, pues no podem tirar endavant. Definitivament. Dieu capítols com si hi hagués algun valor de producció darrere. Saló! Me cago en... Tens raó, no? Fa mitja hora que estem al Mira, menjador. Fa de mitja hora. fet, no haurien de ser capítols. Un podcast o la merda que estem fent són programes. Són lo que me surti de la punta Toma, de la cineasta! polla. On està la cama allí? Toma! Són lo que me surti Toma de la pel punta de la cine. polla. Bueno, Hola, Miranda. Ja van passant, eh? Van passant a classe. van entrant. La gent va entrar lento però segur. La gent que lento va- però segur. Mentre es diguin hola, jo els fico a la llista. Algú s'ha deixat el boli... Que l'Héctor faci la secció Fiat múltiple. Bona. Però tu també. Jo la puc Ja. fer també, eh? Claro. Els dos. Lo que No sé passa qui que- és un ciego. Tinc ni puta idea. La veritat. Però Manifesta't. saps que eren un... Qui ets? Era per assustar l'Ivan, però no s'ha empanat. Vale, un altre, vinga, la llista. Bon dia, bon dia. Passin, passin. Saló, no has pagat una merda. Estan los VIPs allí? O sigui, estan los VIPs? No s'han tret un VIP? Hòstia, Espera un moment, Pilla. espera. Xx. què passa? Sí que s'està sentint algo. És el veí d'allà, està tenso. El veí d'allà. Jo si vol venir a trucar... Twitch.tv/somcompis! Vine, No, vell. no seria el primer cop que ve, jo l'invito a entrar. Hòstia, una mica fill de puta. Una mica fill de puta, jo li arranco el cap d'un cop de puny. Que era broma. La padrina, eh? Família. La padrina, eh? Família, que era... Si fe 2 mesos que la padrina em semblava morta. Jo És per la padrina. És per la padrina. jo seguia pensant que la padrina era morta, però resulta que no, que era de vacances. Sí, Unes mira. vacances També era tal- Perquè quan va tornar Diego, allà, vaya bien. Vagi bé fent hamburgueses, a veure si és veritat, te dono un paro cardíaco. I tenim notícia per la setmana que ve. El Guillem CC. Guillem CC trencada. Qui és el Costa. Guillem CC? El Guillem Costa. Guillem Costa. La padrina va rebotar. Guillem CC. El mismo. Ah, molt bé, molt bé, ole, ole. Així és, aquí ho fem així El nosaltres. nom m'agrada. El Guillem CC. Un ciego. Un ciego. Ens segueix? Anem a mirar-ho. Jo diria. Va rebotar. Anem a mirar-ho. Jo diria que no. Que participe. Cuenta creada hace 7 minutazos. Ni més ni menys. 7 minuts de pura cantada. No pare. Ivan, no vols una cerveseta? Ja et diré que no, Ja em perdonaràs, però avui no m'apeteix gaire cerveseta. Una mica. Bueno, igual... Porto amb acidez 2 dies. Porto. Jo, si vols, tinc per què. No, jo Jo- també t'obsedia. Igual lo de ingerir més cervesa que aigua No, això és el no dia a acaba. dia. Ja, però no acaba de ser del top bo. No, No acaba de ser el top bo. per lo que sigui. Per lo que sigui. Porto secció. Hòstia! I una polla. Porto secció. Ivan, Va! Porto secció. Però m'has de fer l'entradeta. la secció de l'Hèctor. Ja està. Però podeu fer els dos a la vegada? 1, 2, 3... La secció de l'Hèctor! Vale. Benvinguts a la meva secció. L'estàs allargant massa per lo que és. Ivan, Dis-me, Héctor Pulido Tarragona. porto secció, se l'acabo d'inventar. Com sempre. Com sempre. Ivan, no, és la meva secció, la mítica secció. L'has fet una vegada. Només una vez fer 2, perquè van ser els 2 episodis que vam fer i no hi ha més. Vull dir, a veure, si féssim més episodis... Top 10 d'ètnies de l'Hèctor. Vale. 5 bits! No hi ha TTS. No perdem costum. Contribució per birres. Bé, agrada. Esta. A la teva salut. El traguet aquest. Mira, xufo de una. A prendre pel cul tot ja, vull dir. Ivan, Dis-me, Héctor Pulido. és com... En plan, música, atenció. Ivan, Dis-me. t'he de fer una pregunta. Pregunta'm, Quant de maricón t'has sentit esta setmana? Partint de tot el que ha passat. No parlarem. No Parlarem. parlarem. Ivan, dime que... Calla! Prou. Tallem, és bona. Tallem és bona i no seguirem. Però respon a la pregunta. Pipu-pipuri, la contrasecció de l'Ivan. Ai! Epa! Hòstia, esto és que no me l'esperar, Estem jugant a l'uno aquí. Vale, no, és una M'ha pregunta. agradat el pim-pum-pim-puri. És el tono Interrompemos la connexió. de llamada, Han marcat Carrusel Deportivo, tu. Contrasecció. Partido minut. Pregunta. Existeix un joc que es diu Lisa de Painful. No sé si us sona.
Vocalitza, no? Lisa de Painful. Lisa de Painful. És un joc d'una trilogia de Lisa que va sobre que de repent, per algun motiu que desconec, el que ve a ser totes les dones del món han desaparegut. Vale. Només queden homes. No, Vale. Clar, en què degenera això? A veure on portarà això. En què degenera això? Clar, al final els homes tenen una... Els homes i les dones, però en aquest cas només hi ha homes, tenen una necessitat bàsica humana. Si és la de follar, a mi m'està... Que és la de follar. La tinc bastant poc cobrida, Llavors, realment no La veritat, això... Vale. Segueix. Que, clar, partint d'aquest punt de partida, que tenim aquesta necessitat humana, Sí. quan tardaríeu en aquesta situació a menjar-vos una polla? 2 minuts. Perfecte. Se me fica davant, me l'engulleixo. Perfecte, Guillem. No ho sé, no em puc posar en la situació. Quina merda de resposta. Te fiquen una polleta aquí. Aquí. Pues de primeres m'aparto. Aquí. Però sí, pensa- però a l'altre cantó tens una altra, Clar. I Tens pensa aquí. que igual no t'estan demanant un sisplau. Igual no t'estan demanant... Para, no és el mateix, és una violació. No és el mateix, No. Cuidado. Ya hay de todo, al final... Jo me presto a la voluntariat al servei. Bueno, i al final jo crec que per costum us acabaria agradant. Perquè la societat seria diferent. Clar, Seria totalment... no hi hauria tant prejudici. Bones! Bones! No hi hauria tant prejudici a lo que és menjar-se una polla. És que tens raó. No hi hauria prejudicis de M'agafa menjar-se esta una frase i polla. ficar-nos-la de tono de so. No hi hauria tants prejudicis de menjar-se una polla. Jo ho crec. Jo crec que al final... Canviaria la societat. Perquè jo crec firmement que en el nostre Ivan, interior dis-ho clar. No moment 2023. no A prendre pel cul. tots som bisexuals. I si no mos mengem una polla de tant quan és per prejudici pur i dur, perquè al final, com diria Jesucrist, un ojete és un ojete. Ho va dir Jesús, això, no? Està a la Bíblia. Està a la Bíblia. Està a la Bíblia marcat. A los versos prohibidos no va dir està. quins ulls. En la última cena va dir, chavales, un ojete es un ojete. A treure la roba, verano, a prendre pel cul. Vale, però quina és la contrasecció? La contrasecció, la contrasecció sí que has de respondre la No, com que no soc contrasecció. La contrasecció és, vosaltres també sou maricons. Sí. En No. definitiva és... Però t'estem demanant de l'escala de l'1 al 10. A veure, quin és el baremo? Què és mesurable? Ja vam Ja vam parlar parlar això. això, ja vam Això tenir- està parlat. Vam tenir la mateixa discussió, Sí. a veure, de l'1 al 10. Això s'ha parlat. Fa 8 mesos. No ho podem gestionar ja. La societat canvia. Mai te banyaràs en el mateix riu. Saps el que et vull dir? A veure, menjar-te un pavo, què és? Un cert. Menjar-te un pavo. Com un pavo? És un chango, tío. Un pavo, un chaval. La pregunta, dic, què diu? M palabra, la vuelta de despedida. Ni No, que fuera la primera vez. no, perquè la M paraula tenim l'M pas. Per què teniu? Perquè ets maricón. Ai, merda. Claro. A veure, Ojalà ta mare algun dia vegi això, tinc unes ganes. T'imagina que se descobreix el pastel per cabis compis. Hòstia, això es borrarà, del VOD, ja us ho dic. Això... No, perquè amb la No, polla. no, sí, ho esborrarem, vale. Sí, gràcies. No te tiro l'aigua perquè hi ha l'iPad per mig. Què m'has No! Hòstia! Que mentira! Hòstia! Que Havíem mentira! oblidat això. Deixa! Para. Deixa! No t'enfadis. Deixa. Calmem-nos un moment, vale? Ho podem negociar. Deixa'm dir! Fique, oferta rica. Qui polles va decidir baixar-li el preu i no tornar-li a pujar, no? No diré que vaig ser jo. Jo me cago en ta puta mare. Vale, però com que és oferta rica, com que està a la meitat de preu, baixem la meitat dels minuts. No. Set i mig. Perquè llavors no és oferta. És No, reducció de preu. l'oferta no l'estic donant jo. No és una oferta. No, te jodes. Mira. No, un emoticono no. Ai, va. Però... Ai, però és que està molt barat, això trobo. Claro. No està tan barat. Deixa el piti. Ho vaig fer posta. Cajica. Perfecte. 15 minuts són? Ai, i 20. 35. Vinga. Pues si volen poden estar tot el Saps què programa podem sense fer també? piti. Després ficar un birra time out. Sí, no, i saps què faré lo següent? Li ficaré... Me tallo la polla time out. El Guillem se menja una polla. I me la trec en directe i me la menja. Què et sembla?
Perfecte. Estàs d'acord? Perfecte. Jo em falla, Passa res. Mira, time out. L'Héctor fa un backflip. No en sé fer, però a veure si jo trenco el coll. Total, si ja ves tu, no? Acabes de dir que no saps deixar de beure cervesa. A mi em perdonareu, però jo tinc un problema. Clar que... I molts. No, però ara mateix un. Jo també tinc problemes, Ivan. Que m'apeteix una birra, però com que hi ha una, Va, sí, va, hi ha una buscar-te. infraestructura aquí que m'està dificultant el que ves. Fill de puta! Fill de puta, rata! Vaig a buscar una birra, me vaig fumar la Epa! boca. Com si estigués T'ha tan ensejat aquí pereso. un puta Espanya. 1, 2, 3. Puta Espanya! Molt bé, perfecte. És que és molt barat, vull dir, 1.000 Ja. punts és donar Claro, 5.000. si estava a 5.000, però em va venir de gust que no A fumessis. 5.000, claro, és que és Em va venir de gust que no fumessis i vaig dir, són 1.000, sense A la problema. següent s'han destaquejat 2. No, a partir de la setmana Que que... me menjareu la punta de la polla, però els dos a la vegada. Però què és l'oferta d'entrada? De puta, t'estan dient 15 minuts, no que no fumis. No, claro, però si van empalmant 1 hora i 15 minuts, Però Héctor, són 4. Héctor, fa 8 mesos que no fem dia. Tu creus que algú té 1.000 punts? Sí. Sí. No. El que acaba d'entrar, li ha donat a seguir i està 10 minuts veient en directe té 1.000 punts. Què va? Què va? Exagerat. Com se Que agafos la birra, home! No ha vist Twitch en la puta vida, aquest padrí, tio. Oh, de veritat, quin senyor. Per favor. Sou subnormals, perquè estic allà, o sigui, literalment sembla que m'has anat a Cuenca, però estic a 2 passos. Bueno. Vaig deixar que m'accés. Ai. Ai, senyor, no pot ser això, és que no pot ser. Mireu, nois, que sapigueu que com que aquí sóc l'únic que treballa, per lo que es veu, Què vol dir per violència que estic gravant en aquest programa? Pot passar. Pot passar, perquè igual li dic xoca. No. Ah, m'ha aixecat la mà! hi ha hagut. Vinga, pussi. Super gratuït avui. Sí, bastant. És igual. Saps què més està quasi gratuït? Que no Sí, fumis. que no fumi. No, jo el següent ja us ho dic, me sudarà la polla, I amb tot el respecte. No, sí. Te deus a la teva afició. Agafeu-me el metgero. Agafeu-me el metgero un dels dos. Fot un cop de colze a la mandíbula que tornes a fumar amb 2 S'acaba el directe, s'acaba instantàniament. S'acaba, Mira, faig així, faig. Cloc. Aquí, tac. Seui. L'horror és que encara ens deixin després de 8 mesos sense fer. Sí, jo també m'ha estranyat. Dic, mos hauran No, fet perquè som... l'afiliació o alguna cosa No. L'afiliat no el perds, perdries el partner. així. Sí? Sí, però l'afiliat no el perds. Molt bé, bé saber-ho. Fumar mate, nois. Què? Sí que té raó. Sabeu què mate, també? Viure. Perquè tothom que ha viscut s'acaba morint. Vale, padrí! Vols No fer una ho faré. migdiada? Xoca aquí, tio. Xoca aquí. No ho faré. Ets un màquina, brother. No ho faré. Ets un màquina, No ho tio. faré. Ets un puto No màquina, ho faré. brother. Héctor, fuma. Sí. Mira, saps que hauria d'haver un altre de 1.000 punts que fos fuma? No pot valer el mateix. Ah, per què no? Ha de valer el doble. Fuma. És com la del capítol de la Constitució. Hòstia! Que valia més. L'havia oblidat completament. Algú vol Constitució? Va, un votito para la Constitución. Va, home. Va. Jo crec que no, O sigui, ningú li apeteix que llegeixi la Constitució una altra vegada. Jo crec que ja després de 8 mesos podríem passar aquesta etapa, no? Fa més de 8 mesos que no es toca. Què us passa avui, nois? Pues que estic bevent cervesa. Sembla que només beveu gas. També te dic. Se m'olvida. M'oblido una cosa important. Pues tampoc devia ser important. Si és que t'has deixat el gas obert, bueno, ja ho sobre. No sé què volia dir, brother. Se m'ha oblidat totalment. Com que, brother, pots parlar català, fill de puta. Que et dius Josep Maria, que ets de Castelldefels, què fas parlant com un peruano? Però com que acabes de ser molt racista, tu Totalment. saps? Sí, ara mateix... Un peruano, per què? Ara mateix acabes de ser molt Volia dir racista. puertorriqueño. Eso sí. Però no volia dir... Clar, peruano he racista, pensat massa puertorriqueño és ràpid. carinyós. No, Puerto I mai solapat a mi mateix i volia dir puertorriqueño. No, Ahir vam veure una pel·li de puta merda. Què dius? Ahir vam veure una... A què veus? Perquè lo del peruano, que m'ha recordat a la puta merda... A la racistada de la pel·li. Pues a mi em va agradar la pel·lícula. Està tan mal. No cal que obrim aquest meló perquè el Saló s'enfada. El Saló no en té ni puta idea i no està aquí per defensar-se. No cal I ara, ¡bum! 2 textacos, 4 audios... Iván, una persona de calle. El Iván, una persona de calle. Padre no hay más que uno. Calla la no és tan boca. mala peli. Ja ho ha dit. Ja ho ha dit. Jo no estic d'acord. Fes-hi un time out al Saló d'una horeta. Jo no estic per aquí, d'acord. És Jo millor no que estic Batman d'acord. contra Superman. Bueno,
Jo no l'he vist, Batman i Superman. Jo sí, però Però tampoc... tot el que... Jo me sona que ara vindrà, no vull discutir. No m'apeteix discutir sobre això. Això ho trucarà algun dels 3 telèfons. No val la pena. No em toquis, que es mori. Iván, dime qué se siente. Para, talla. Però és que, claro, vull dir, jo ara podria parlar. I no ho farem. I parla. No, I parla. No cal. No, vull dir, hi ha gent que pot parlar. Ja, parlar, el que és parlar, pot parlar moltíssima gent. Tothom, quasi tothom. També hi ha gent que Ja, pensa. Té habilitat de la parla. Alguns mos costa una mica més, però bueno, al final tot acabem parlant. Sí, no, la força de la gravetat és una cosa. Sí, la gravetat fa mal. Que merda. A la lluna, Ai, la mare que em va parir. A la lluna pesaria el mateix. jo no. Jo no. Sí, Altres igual sí. Perquè et desunflaries. Efectivament, perquè no hi hauria cervesa. Bueno, nois, Bueno, continuem. Què ha passat durant aquesta setmana? Bueno, de fet la setmana passada. Va haver... Però aquí? Fiqueu algun... de prolapses, no. Què és un problema? No, mira, us ensenyo amb el mòbil. Us ensenyo el que és un prolapse amb el mòbil per a tenir una live reaction de vosaltres veient un prolapse. No, si ho ha dit el xungo, jo no vull saber el que és un prolapse. Ha de ser algo chungo. Ha de ser algo xungo de cojones. Sí, Guillem, l'ha entès. Molt bon acudit. No, tio, que estic bevent cervesa, no em facis vomitar. És que... Busquen una bona imatge. És per buscar-ho jo, parat. Mira, prolapse. I me surt... No entenc. Perquè no sé si No regal. tenen uns noiets. Prolapse. Ai, no sé si ho... I me surt l'equip de govern d'Alcarràs, trobo. En sèrio? No, què coño, però jo què sé, som com una boy band de repent. Un prolapse és això. Hòstia, és que la fot... Com sigo molt asquerós, xapo directe. Home! Què és això? Que asquerós, tio. Bàsicament és com agafar una persona i fer-li així. Ah! Sí, no, està interessant, està És interessant. com donar-li la volta a un mitjó. Bàsicament és donar-li la volta a un mitjó, però no és tan bonic. Ja. Apreciablement és bastant més Quin lleig. puto asco. Ivan, vols que te faci un No prolapse? vull que em passis un prolapse Un goatze, No, que faig. tampoc. Quants? Te parlo. Te bufo. Con Noctis. Un Gustavo la rana, efectivament, un Gustavo la rana. Ivan, no t'apeteix? Para, sisplau. I te bufo. Para! Ai, T'utilitzo de gaita. me'n vaig, t'ho prometo. Sac de gemecs. Parla català d'una puta Que vegada. podem canviar de temps. La meva secció era molt més bonica. Podem parlar d'una altra cosa. A ver. Iván, decime qué se siente. No, No. prou. Quina secció portaves tu? Mira, Portava algunes, m'ha dit. Algunes? durant aquesta setmana Sí. ha passat una cosa bastant guapa, que és la vuelta al cole. Dir altres coses. Vale, sí. Ha passat la vuelta al cole, tal. Normalment, quan fas la vuelta al cole, vas a típica abacus de Faut, típica papereria, a pillar lo que ve a ser un estuig. La millor és que ho has vist ja fet. Bla, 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 bla. No, Salona. No va passar res. Vinga, segueix, i va. Però això, que pilles estuitxos, bolis, Sí, tal. sí, la volta al cole. I jo l'altre dia, fent aquesta volta al cole, vaig anar a l'abacus. Vale. A pillar bolis, més coses. Una coseta, sí. A pillar paper. Paper, bolis... Saps que també és la volta al cole? Hi ha La- gent que... Sí? que... Sí, sí. La vuelta al cole La també vuelta- és que... Ahir l'Ivan em va dir, a la 8 tenia molta gent, i jo li vaig dir, això és la volta Claro, al és el que per on anar jo. A la boat hi ha molta gent, normalment. Sí que n'hi ha. Normalment ara a l'estiu hi havia poca gent. I ahir, Però ahir hi havia molta gent. o menos, però ocupaven més. Ui, no. No, No. Això ha sigut lleig. Això ha sigut lleig, Guillem. Jo puc dir, De part teva... tinc la gordopàs. Sí. No, prou ja. Chaqueta, tio. Prou ja. Sisplau. Saques? No. Una mica? No. Una maneta? Te poto la... Una maneta? La pròxima li puc pegar una punyalada a les costelles. Pots. La mà!
Va, vinga, va. Sisplau. Bueno, la volta al cole. Vas a comprar les teves gomes, els teus bolis, els teus estuches, les teves merdes. Sí. No, claro, te toquen la polla, crida aquest neno i... No, dic més lent, que no et sento. Ah, Sentir-lo el sens. Ja, però no no, l'entenc. però... No, estava parlant ràpid perquè això Però ho ja ho havia havia dit. dit, sí. Va, vas anar a l'Abacus, què vas fer? Tal. I em vaig donar compte d'una cosa, que és que per culpa del puto capitalisme, des de ben petits, ja mos imposen unes classes socials tot heavies, només amb el puto estuig. Però una cosa. Perquè, una cosa. On estem? No. Jo vinc a reafirmar una Que és qüestió... la tuerca, això? Sí. Ara, de repente, Pablo Iglesias parlant. Eres el tuerca. Què collons? Jo vinc a parlar de que no és just ni té sentit que pugui haver un crio a la teva mateixa classe que tingui la puta goma redona del Muppet que valia 4 pavos i al seu costat el xavalito amb la goma Milan quadrada i el llapis. Mira, saps què passa? Jo crec... Això es diu complexes. Sí, totalment. Jo crec que, per exemple, quan a la primària això se li dona molta importància. Arribes a l'ESO i te dones compte que amb un boli fas. Sí, totalment. Amb un boli fas. Jo és que no portava ni estuig a l'ESO. Per què? Igual per això... No la tens. Igual per això no tens l'ESO. Clar, no vull dir. Però jo crec que tu arribaves a classe amb un boli i un llapis, la goma te la deixen. Ni llapis. Ni llapis. Ni llapis. Per què vols llapis? Una altra cosa que m'enfada parlant de bolis i llapisos. Que no hi hagi una goma de bolis. No, que el que m'enfada és que hi ha goma de bolis. És el que m'enfada. Sí, claro. Perquè existeix aquell puto boli que borre que dius... No. Perquè és tinta de merda, allò, Si utilitzes un boli, Jo és me'n perquè no recordo borri. una vegada de que no sé qui va escriure amb aquell boli i per la calor se li va borrar. Per la calor. O sigui, en plan, feia molta calor i se li va borrar. Però que si escrius amb boli, la gràcia del boli és que no se borri. Claro. És esta la gràcia del boli, no en té cap més. Si vols que es borri, utilitzes un També s'ha de dir, llapis. també s'ha de dir. Típics. La goma mítica roja blava, que lo blau era per borrar el boli. Mentira. Mentira. Allò- No, cal que borrar el boli. Per arrencar mitja el fulla. paper. No te jode, feies jac, hòstia. Un era una goma i l'altre era una puta lija de ferro. Claro, o Però sigui, jo no crec que literalment sigui per borrar boli, jo. No ho era. Era una puta llegenda. és efecto Mandela, podríem dir. Sí, jo diria que O sí. sigui, vosaltres creieu que la goma aquella que nosaltres utilitzàvem amb tant fervor i tanta il·lusió... Jo no per ho borrar el utilitzava, boli? Jo tampoc. Si no... Però què t'he dit? Què Coses dic? Si són pitjors por... m'hi creia de petit. Eh? Coses pitjors m'hi creia de petit. Sí, com els reixos. No. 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 I van Els reis reixos, existeixen. Va, que jo que De tenim fet- l'arbre encara. de fet- Aquí esperem a que arribin. Oh, I no venen. No venen. És que Bueno, no els hi vam deixar Igual el unes Juan aletes. Carca de passar per Inglaterra passa un dia. A ver si se pasa por aquí, ¿no? A ver si se pasa por aquí. Sabeu què ha dit avui el Juan Car? Que no ha matado a nadie. Sí. Avui el Juan Car li diuen algo en plan es que m'enfada que hi hagi tanta precaució a la casa de Real de no sé què perquè vinc jo i jo és que no he matado a nadie. El Juan Car als 18. Pinyau. Vinga, anem a jugar un joc amb el seu germà. Pum! Ara! Yo había visto un vídeo Ya va a acabar. que era un Juan Carlos 19. ¡Pum, pum, pum! ¡Tengo una pistola! Pum, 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 que dispara sola. Audiencia Nacional. És broma. Brometa. Bueno, no és broma, ha passat. Bueno, és un fet de que se va disparar la El pistola. Juan Carlos le va pegar un tiro a sa germà. Sense No. voler, Presumptament. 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 Jo no crec, realment, que el Juan Carlos és No s'ha demostrat per lo contrari. No creo, no? Perquè tampoc s'ha jutjat, no? Però bueno, això és un altre tema. Bueno, però que has de jutjar. Però, no? no, res. però com se l'ha jutjat? Si jo ara me desperto un dia tonto i li pego un balazo a mon germà, no crec que se me jutgi, no? Oh, és ton germà. És mon germà, joder. Si ja no podem fer això, en quina Espanya vivim? Si presumptament li pegues un balazo a ton germà, de fet. Claro. En quina Espanya vivim si no puc fer això? A la de pandereta espero que... A la de pandereta, no? No, jo no crec que sigui així, No, tu no vols estar a la denúncia, no? Tu, per lo que sigui, a la denúncia no... Audiencia Nacional no t'ha pedit xafar-la. Jo per visitar-la. A veure què me diuen. El compis més polític, avui. Ja, és veritat, Jo crec que m'hauríem de canviar. Mira, puc fer un xiste. Pots fer un acudit. Bueno, veràs. Faig un xiste. Un acudit, tens raó, català. És que Catalunya. Què és un negre? No vull ni saber ja. No vull ni saber perquè és racista. És que segur que és racista. Home, no, que és un negre! Pues una persona igual que tu, que jo, i que Ho el dic? direm. Ho dic? No, Ho dic? No. és una barrera, Héctor. Segueixo? És una No. roja, Héctor. Què és? No. Para. Un blanc? Vale? Bueno...
¡Os han enganchado! Se os han descubierto la careta, ¡Se cabrón! van cayendo, eh! És que se torna de box el fill de puta. Ah! Quan fem compi se torna de box el fill de puta. Ja. Què és? Un blanc patejant una capsa de cartró. No, què és? No, què està fent? Ai, Què està fent? és que l'has canviat. Ja no ho sé. Mudar-se. Cara, És bo, tio! és graciós És perquè... bo! Bueno, podem canviar de tema. És bo, no? Una mica de... És bo, no? No, Héctor, sisplau. No? És... Xavals, xavalis, reines, és bo, no? És bo? És una merda com un piano. Perfecte. Perfecte. De un arma. Pues té pinta. Ai, Ui, què porta aquest noi? Héctor no? Héctor, solta això. Héctor, no, para, solta, para, Ja està, era broma, era broma. No arribem dels xistes, no arribem dels xistes, no? Os pego un punyalón o no? Torna a repetir el xiste. T'han dit ells que no té gràcia. Què és? Què és? T'han dit ells que... Què és? Un blanc amb una sabata. Una mudança. Jo tampoc. Riu-vos. Jo no sé si acaba de ser tot legal això a Twitch, eh? És de joguines de plàstic, senyora gente. Bueno, pues... Hasta bé tornar. No para d'estar aquí. No he pogut suportar. Ai. Quina hora és? Ui. M'ha agradat el saló que he dit, ara trobo una arma. Sorpresa. Sorpresa. M'ha dit una frase ahir al saló que m'ha fet molta gràcia, que és m'agrada l'Héctor, que és molt predecible. En plan, sortim al carrer després de sopar, què farà l'Héctor? Home, Un cigarro. És predecible, és una cosa que pim-pam, vull dir, associacions ràpides. Muy morejat, eh? Muy morejat. Ja, tio. Què és un blanc amb una sabata? Una mudança. Una sabata. lo pitjor és que potser no t'esperaves el no lo pillo. Jo tampoc, si ho he dit malament. A veure, secció número 2. Espero que no me faci tornar a fer alguna cosa així, perquè jo ja no aguanto, eh? Jo vinc a ficar un altre statement damunt de la taula. Veràs. Avui les meves seccions van sobre statements, sobre afirmacions. Gràcies, Puig. Com ho trobem a faltar? Nosaltres també ho trobàvem a faltar, eh? No gaire ho trobava a faltar, si no volíeu tornar. Ai, tant que no. Com que no? Quantes vegades us he dit tornar? Però és complicat perquè és un No, no és diumenge. complicat, només es tracta de no despertar-se a les 6 de la tarda. Aquest és el problema. Aquest és el problema. Sou una decepció per la raça humana. No, realment no me desperto tan tard últimament, no? No, perquè ta padrina t'invita a dinar. També tens raó, hi ha coses, no? Bueno, me sembla que ma mare ens està veient actualment. Hola, Isa. És mentira tot el que diem. O És no? veritat, l'Héctor no té una navalla a l'habitació? La navalla que he tret és bromisca. És una mica de, una pizca de bromuro. És de com... Una petita de bromuro. Ay, ojo! ¡Ojo! Que tindrem una desgràcia! Que se mos inunda el menjador. Que he d'anar per la mopa, tio. A veure, Ja sé, va! secció número 2. Va. Segona afirmació del dia. Jo, ahir... Vull remarcar una coseta abans que comencis. És que no el dices com... Jo me sembla que en cap moment la barra del micro ha estat debaix de lo roig. En cap puto moment. O sigui, l'OBS sortirà un avís, com al mòbil quan tens el molt a dalt. Deberías bajar el volum. Deberías bajar el volumen, sí, ja ho sé. Que està molt... No, ara, en sèrio, que està molt fort el micro. No crec, si no s'haurien queixat, no? Ah, sí, no, baixa el volum. Si no, el volumen, penya, jo què sé. Si per algo està la barreta, nano. Per algo està, ¿no? Digo yo. Per això està... Què passa, aquest Ramon. Ramon. Què Vale. passa, aquest? Està tonto avui. De chill. És de chill, és de chill. Afirmació del dia, número 2. Vinga, va, baixem una mica el to. Jo,
ahir a la nit, en mis cabales de persona probablemente intoxicada per... Pues si fuera de tus cabales. ¿Eh? ¿Eh? No, en cabal intoxicat. Bueno, da igual. Probablement intoxicat per algun tipus de substància. Substàncies legals. Legals, sí, clar. Legals. Legals. I vaig decidir fer un statement que és veritat. Que el meu lloc preferit de Lleida... L'statement és quin és el meu lloc preferit de Lleida i per què. Vale. El meu lloc preferit de Lleida és el lloc on te vas a fer el DNI. És veritat. És el meu lloc... Jo és el lloc on me sento més a gust. Jo ja no sé què dir. Perquè és el lloc on te pots trobar el nostre excel·lentíssim alcalde, senyor Puello, a la mateixa fila que el llonqui de davall de casa. Perquè tothom, absolutament tothom, passa a fer el DNI. Tothom. No hi ha excepció. El rei? El rei no sé si se'l fa el DNI, jo crec que ni en té. Sí, té el 2? 3, crec. Però no sé si se'l renova gaire, tampoc. No crec que hi vagi cada 4 anys a renovar el És com de repent ha canviat la careta, no reconeixerem el rei. Ah. A veure si se'n... No. Què he dit? A veure si se passe per Lleida i ens fa de visita. Si se maquille... Si se maquille. Claro, si se maquilla no el diferencies. Jo ho he pensat, la veritat. En plan, anés donant arguments fent tac, tac, tac. Abans hem pegat 4 hòsties a la taula i hem provat i no se sentia. No. Jo, igual... Però igual sentir un constant... Mentre algú parla, doncs tampoc... Bueno, però se m'ha entès l'argument, no? És a dir, un lloc on va tothom és preciós. Jo he de dir quin és el meu lloc preferit de Lleida. Sí. La plaça d'aquí darrere. No, la boa. No, la plaça d'aquí darrere. Passa de tot. No, passa de tot. O sigui, tu passes de repent i te trobes a 5 de la República Dominicana escoltant mambo a tota hòstia. I tu perfecte. I de repent un marroquí que entra al paqui i el comença a insultar. I dius, hòstia, de puta mare. No saps el que te trobaràs. És impressionant. Però no has dit, per exemple, un català. Perquè en trobes pocs en aquest barri. Depèn de l'hora que baixis. Això és el que Al vam matí. parlar. Al matí, tot padrins. Tot padrins. I a la nit... I a la nit, doncs, hi ha gent de la nostra edat que doncs, allà amb els patinetets, no? Clar, Fumant una mica. substància legal. Legal. Tu passes per aquest carrer, tu passes a la 1 del matí, I tot és legal. tots legal. No hi ha res il·legal. No hi ha, però res. Tot el carrer ben il·luminat, la gent mudada... Dóna ganes. D'anar a Biloba. D'anar a Biloba. Gent que va a Biloba. Bueno, de fet... No ho sé, He de dir una cosa, ja que has dit lo de la boat. La mitja d'edat de la boat ahir era una randomada que flipes. No, sí. Perquè te trobaves penya de 50 anys i xavales de 16. Potser 18, no 16... 18 no ho sé, perquè què ens va passar a nosaltres? A la cua. No, No! Aneu trucant a la poli, que això... No, res. No. Estàvem a la cua. Passen davant I nostres... aquelles que hi havia a la terrassa tancades ahir a la nit? Ja ho ha dit. Tanca. Déu. Que no me va el ratolí! Déu. Ara la broma ha arribat tard. Sí, la veritat és que no ha fet gaire gràcia. Bueno, estem a la cua de la boat i davant nostre 2 xavales. I va ser graciosíssim perquè suposo que devien tenir 17 i pic. No portaven el DNI. No portaven el DNI i li van ensenyar amb el mòbil. I la seguretat de la boat dient: a veure, noies, imagineu-vos què passa ara si us calleu de les escales. La responsabilitat és meva. Això no ho podem fer. Super instint de mare. Sí, en plan, super de mare. I jo va ser com... I a més, també la forma de parlar, que no era de seguretat, era de mare, no tindries que beure tant, que no és que et pot... Ai, carinyo, la ressaca te la mereixes. Clar. I després arriba el Dudu i te diu: nene! Què fas? No cridis! I tu, vale. Ho sento. No me peguis una altra vegada, Dudu. No, el Dudu no... No m'ha pegat, no m'ha ficat la mà damunt mai. A un altre guitxat... A altra gent pot ser que sí. A mi no. Ara, com me fiqui una mà damunt, me sembla que me fa una bola i me fa... I me van a dormir. Aquí. A gent, no? Comença per l'O i acabes a l'O. Ja ho ha dit. Això són factors. Ja ho ha dit. Si dir-ho ho ha dit. A veure, pegar-lo no li va pegar. No.
No li va pegar. Jo crec... No, bueno... Te va pegar? No, per favor. Violència no. No crec, no? Una petita acompanyada a la porta. Una petita agarradeta, no? Així li va... Mira, dóna-me-la. Va fer així i li va dir, vinga, va, cap a casa. Va, ve... I mentre li feia així de ment. Li feis... Mans a sobre, sí. Mans a les mans, le mans, la 30 volta. No estic mitjat, no. Decimo segunda. Decimo segunda. Bueno, és tercer i últim statement. Efectivament. Bàsicament te va agafar i va fer... Fup. Ja està. Però tu no has dit quin és el teu lloc preferit de Lleida. Clar, Guillem. No en tinc. No pot ser. No pot ser. Un lloc que t'agradi estar, seri. No vol dir casa. No vol dir que... Per exemple, i que jo crec que t'agradaria, un dels teus llocs preferits és aquell lloc on anem a fer les Coca-Coles. Quines Coca-Coles? No sé com se diu el lloc, que us agrada a vosaltres dos. Que sempre No és que ens agradi, Vull dir, però que sempre esteu allí. Ens agrada poc caminar i anem sempre als porxos de... Sempre el mateix. Sempre. Sí, hi ha llocs al costat. Hi ha llocs al costat, però Però normalment sempre sempre ens ubiquem en aquell. Perquè una vegada ens van regalar algo de menjar perquè xapar i no tenien que tirar. I ja, des d'aquella vegada és com, vale, El meu lloc preferit. d'aquí endavant ets literalment el meu germà. Literal. Ets, o sigui, ja soc soci. Soc soci. S'ha dit, al principi del programa s'ha dit. Però no ha respost. No, és veritat, no ha respost. Ivan, la No. secció de l'Héctor... La podem reobrir, jo crec, no? Ja hem tancat De fa. l'1 No. Mira, de l'1 al 10, no, dius un número... No penso dir I un número. No penso dir un número, me sembla ofensiu. No... Ja ho has fet altres vegades. Però reflexionant sobre aquest tema... Tires un número. Que no, que Un número. que em sembla Un numeret. ofensiu. Que em sembla ofensiu. Una numeració. Pots inventar-te'l. Un number. No ha de ser real. No pot ser no real. Pot Perfecte. No, calla, que ara mos sortirà amb alguna matematicada que mos dirà X. Que grossos és l'Ivan. Ha d'estar entre l'1 i el 10, però no ha de ser el que realment et sents. Vale. Endavant. Hey! El número d'or. Cago en ta puta mare, he dit entre 1 i 10. El número d'or. El número 2. El número d'or. 2. D'or. D'or. El 10. Porta. Arrel de 5 més 1 partit entre 2. La puta d'oros. Arrel de 5 partit entre 2. Arrel de 5 més 1 partit entre 2. O sigui, Li pegaré un cop de puny. ho esteu sentint? Hi ha algú al pis, Una altra vegada. Hi ha algú al pis, espera. Agafa l'escoma, agafa l'escoma. Héctor! No, que sí. Joder. L'has tancat! Ara em fa por. Porta, majo, que te la pago. Te porto datáfono, Voy, tengo los cuartos. Paga aquí. Pero no hemos un futuro Nos han foto los cuartos. Va, Karen, bueno, si no tens cuartos, No, no te la puto nada. espérate, voy a aclarirme si No, no. Gràcies. Vinga. Gràcies. Que esto te la pots quedar, Genial, Déu t'ho Vagi pagui. bé. Vagi bé. Dios. Dios. Ets un puto terrorista. Què fer? Mare que el va parir. I no és que els hagi deixat tots, n'ha deixat uns quants. Els altres se'ls ha menjat. No hi havia ningú, Ah? No hi havia ningú, no sé. Mira, tenim pizza. Hòstia! De puta mare, tio. Te menja't els bordes. Gràcies, Gràcies. Gràcies. S'agraeix. S'agraeix. No sé per què he fet això. No sé, ni No ho sé per què he fet això. No ho sé. Hugo, què ha dit? Ah, uau! Havia llegit Hugo. Dic, no. I Hugo no, Hugo no. A qui parles tu ara? Amb qui parles tu Deixa el ara? petit apall de domòtica, Amb qui home. parles tu ara? Amb qui estàs parlant? Em pots regalar? És que amb la brometa em canvia la vida, tio. Amb la brometa... Aquí se cobre! Aquí se cobre!
quan estàvem cap allà, se m'han passat 5 idees pel cap. I te puc ben jurar 4 il·legals. que 4 no es podien fer. Hi havia 4 que eren totalment incongruents i no acceptables. Però esta sí, no? I se podia fer. He pensat, agafo el patinet i rapo al menjador. No ho crec. Per si acaso. No fa falta. Per lo que pugui No fa passar. falta. Quan vingui un invitat li farà alguna cosa així també. Diré, vaya al lavabo. Porta una escopeta, trau una nerf. Tornaré despullat. I me quedaré fora de plano. Mirant-vos fixament. Què passa? Què passa ara? Quin era el tercer? Tercer i últim statement. Paga el piti. Paga el piti. Que paga- No fumis, paga el home. piti. Merci, Miranda. Vale. Sí, bueno, si va ser una Miranda. No, però si per això Merci Miranda s'agradece. Avi, vull avientes una altra Paga persona. el piti. El fume. Ara és mitja hora. M'has rascat, però tot, Me cago en la puta. Ja m'hauré d'enfadar. Això ho fa perquè si no s'enfada i comença a pegar coses. I preferim que utilitzi el patinet que no pas pegui a la paret. Perquè és que sí. Una altra vegada. No agafis més cerveses, Héctor, que no et senten bé, sisplau. No. Héctor, no. No vull tenir que tornar a trucar al 112, sisplau. Héctor, no vull. Ja ho sé que ho fas perquè m'estimes, però També tinc bastant, s'ha de dir, bastant mal timing de la Miranda. Sí. Sí. Perquè ja me l'havia acabat. Qui riu ara? Mentira, t'has fet una calada fora de temps, així Qui que... riu? Mitja hora me menjaràs la polla, mitja hora. No. Durant mitja hora. No. Mira, què fica allà? Miranda, Miranda, MC, McMenú, Sebastián Yatra, Tacones Rojos, ha canjeado el Guillem li menja la polla, 15 minuts oferta rica. que graciós que està aquest nen avui. Vull com que ha pujat amb una xispa pujada. Dic, bon dia, xispeta! Què li diu que no és graciós? No, si ja ho sap, el que jo crec que no vol acceptar-ho. Ah, vale. És així, ja. Xxt, espera que està. Ei, Héctor, què tal? Ja, aquí, tio. No. Xoques? No, no, no. Xo- No, no sap greu. Treus la mà? La mà sí que t'ha putat. I si jo faig així ara... Ai, que ha aprovechat Me l'ha el xocat. buca. Ha aprovechat Me el l'ha buca. xocat. fill de puta. No te l'ha xocat, li has xocat. De fet, Has fet tu el de moviment fet és xocat. veritat. Per tant, ell no te l'ha xocat. Per tant, no t'han xocat. De fet és Per tant, veritat. segueixes fracassant a la vida. Per tant, jaja. No només per la xocada, sinó per tot. Tercera, va. Va, tercera i últim statement del Tercera, dia. perquè ja m'estic calentant. Fa un temps, que estic intentant a veure com processo aquesta informació, existia, no sé si a nosaltres ens va pillar o ens va pillar molt petits, una sèrie de dibuixos animats que era Silvestre i Piolín. Sí, molt mítica, no? Sí, a nosaltres jo crec que ens va pillar, Vi però... un lindo gatito. Jo vi un lindo gatito... Clar, El gatito tuyo te perdió... Segueix. Merdes de reggaeton, deixa-la. clar, existia aquesta sèrie del Piolín i el Silvestre. Segueix. I jo- Segueix. Hosti, No, ara no te vull donar la mà. Segueix! Existia... Vols seguir? Va, Existia aquesta sèrie que era el Piolín i el Silvestre. jo ho has dit això, Gràcies. Segueix! Qui és el Silvestre? Silvestre era el gatito Vale. i el Piolín era el pajarito de color groc cabeçudo. Era groc. Sí, era groc. Segur que era... Sí, ho he mirat avui, era groc. Jo diria que no, Era groc. blau. Com ha de ser Jo blau? diria verda. Verd. No, era blau. Em sona Que no? verd. Que, blau. que és groc? Que no, que era verd. Collons. Era groc. Era verd. Com ha de ser verd? Que sí. No, que era groc, Què tio. estàs dient? O sigui, estàs discriminant els pardals verds. Sí, I a més totalment. ens està dient mentides davant de la gent. Sí. Era rosa. Ah, sí que és veritat que era rosa. Era rosa. No, era groc. Era rosa fosforita. Era rosa. Era groc. Sí. Era groc, un episodi va ser groc. Sí. Perquè el va pintar el Silvestre. Sí. La bromura era esta. Claro. Que va venir el Tom. Això és rosa, és un Què? normal. Pensem el groc.
Això és rosa. Sempre el groc. Xat, això és rosa o no és rosa? És rosa. Això és blanc. Això és rosa. És rosa. Ja sabia. Ara ja no es veu. És rosa claríssim. Vull dir... Potser sí que és rosa. Claro, ja t'ho estic dient. Sí que tens raó. Veus? Pues ni groc ni verd. Bueno, aquí ningú ha tingut raó, no passa res, no? Vull dir, Sí. què t'està costant acceptar que no tens raó? Va, no tinc raó, és rosa. Però No ho sé. Ja Veus, el Saló també és daltònic. Puto del Però el Saló li agrada portar la contrària, perquè és la seva actitud Claro, de Saló. sempre porta la contrària. És groc i desenfocat, doncs no estic d'acord. Pues no estic d'acord, és rosa i enfocat. Vale. Bueno, desenfocat sí que mos hem quedat, ara aquí penso, Ah, eh? sí que és veritat. Sí que tens raó, que mos hem Ja ens quedat... ha xafat la càmera. Mos hem quedat una No sé, mica... me ve algo així per enfocar, però no sé exactament què és. No. Això no és per sincronitzar el sonido, m'he confós de concepte. A veure, ara què fem, Ivan? Igual? Amic! No. No, No? no, No... Saló, no estàs ajudant, Bueno, estic posant nerviós, ostres. Senta't, Ivan, senta't. Ivan, estàs fent que la càmera És s'apunti. un muñeco que Senta't, tiras atrás i s'enfoca sola. senta't. Sento. Ivan, senta't. Ai, no puc canviar-ho ara. Bueno, pues mitad de compis desenfocats, col·legues. La vida no sempre és justa, amics. Ara 2 FPS. Bueno. Això és el teu ordenador. Això és el teu ordenador. Que no, que és culpa el de la Miranda, que nosaltres anem bé. Nosaltres anem bé. Què està passant? Sabia dir que no teníem que tornar. No ploguis, Héctor. A veure, si provo de tornar... Sempre ens surt malament tot. No, home, no. És culpa del lindo gatito. Un dia havia un lindo gatito. Ara estem enfocats. Pues ja està. Però som com un Cristo. Ara és de nit. I si fem així, ens veiem desenfocats. He arreglat, soc aquí. No. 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 Que desagradable, cariño. Vale, vinga, segueix. El lindo gatito. Sí. A Puc dir partir... una cosa? M'estic pixant. Ja em sembla de mal gust. Espera't 5 minuts que queden de programa. Pixes. Vale? Prou. Que m'estic pixant bastant. Pues te pixes damunt. I arreglat, collona. Que no em puc anar a pixar. No. Va, segueix. Vale. A partir d'aquesta sèrie de dibuixos animats, va aparèixer, per algun motiu que desconec, un fenomen social que a mi m'agrada molt. I aquest fenomen social és les fotos del Piolín amb una frase de l'estil «Feliz día! Espero que pases un buen jueves!» Només era aquest statement. M'agraden molt aquestes imatges. T'agraden? Moltíssim. En plan, me fan molt feliç. Bona tarda. Me fan... Alfa! Alfa, un fiera. Alfacito. Alfa. És l'alfa petitet. Puc dir una cosa? Pots dir-ho. Sabeu el que és un facito? Què és un facito? És un porro. En argentí. Vale, molt O bé. sigui, alfacito. Qui és l'alfacito? No ho sé. Bones! Vale! Passe! Que màquina, eh? No, la gent... No vea. No vea. No vea la gent. No vea. Bueno, Això. Que l'statement és, m'agraden molt aquestes fotos. Pot ser tocar-me la cama, sisplau. M'estàs incomodant. no t'agrada? No. No? I a tu, Ivan? No me toquis la cama ni He res. robat les claus. Fes més soroll, si vols. Perquè segur que és molt còmode. A veure, Una burra, rin, rin, yo me la follaba, yo me la follaba. Jo crec que no. No, No era així, eh? no era així. Bueno, depèn d'on. Clar, sistema... Igual és més del nord. Només de... Tirant cap a Galícia, eh? Galicia iban hacia Belén va una cabra, Cabra, rin, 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 rin. Yo me la follaba, yo me la follé, yo me la esnifaba, yo me la esnifé. Sale aquí, tio. No. Ah, ho has fet! Estàs subnormal avui. Bastant subnormal. No se pot negar. 24 hores al dia. 7 dies a la setmana. Si ets el que està més així sempre, de què te queixes? Jo de què? Si soc... Qui entra per la porta quan la gent està dormint i fa Buenis, buenis! Una cosa. A dues, si vols. Ara em fico serio. Va. Ni una polla. Ara em fico serio. Vosaltres, quin número de programa creieu que estem? A veure, jo... Total. Sumatori.
Jo diria 27. Jo diria 29. Pues jo dic 32 ja per tocar la polla. Hòstia, 32 t'has anat molt. M'he anat, voleu dir. Però clar, com ho demostrem, això? No es pot. No es pot. Era solo un statement, vosaltres dieu el que creieu, això se queda aquí. A no ser que vulgueu apostar 50 pavos. Si postem 50 pavos, podem tirar més enrere. Jo crec que si apostem 50 pavos, el Guillem se despulla. No. No voleu veure això? No. No? No. No? No. I l'Ivan? No. Se fotrà la polla. No. Me la trauré. Per què no? Treure-te-la tu. Te-la tu. Jo també me la puc treure. Treure-te tu. A prendre pel cul! Programa a la mà! No, home, no. No. Pues molt bé. I sabeu com m'agraden més aquestes fotos del Piolín? Quan porten un plus de catalanitat de tieta. De què? De catalanitat de Sí. tieta. La mítica de Feliç Diada, família! Visca Catalunya i llibertat presos polítics. I tot com super atapeït amb una font de 45 Una estelada de fondo. i se veu un mínim de Piolín que dius, l'intueixes. Però és un Piolín amb la peluca del Puigdemont. Amb una barretina. Hòstia, són molt... Però a mi els que més m'agraden són els que són els de boomer. Si no el de shitpost. El de boomer de veritat. Que estan ahí, ja s'estan quasi tocant. Estan quasi tocant, però un diu feliz día, ojalá morirme, i l'altre és feliz día, Dios os bendiga. O sigui, és el mateix, però canvia una mínima frase. A mi una vegada m'empadrina, i això és veritat, m'ha enviat una foto d'estes de feliz día, que era el timo del LOL. No van conya. O sigui, era una foto del timo del LOL. Jo me vaig quedar a quadros. Vaig dir, què collons? Com arriba d'això? Claro, ¿cómo le ha arribat? Y el reenviado muchas veces. És espectacular. Allò és... No, ha passat això al poble. I te passen un text reenviado muchas veces. Mal ahí. Aquell text, 99% segur, és falso. És falso. Què pots dir, algo? M'estàs sol mirant i fent, sí, no. Sí que tens raó. Sí. Sí que tens raó. Ja te la donaré. No té sentit, això. Sentit. No té. Sentit no té cap. Bueno, que hem de fer família. Bueno, col·legues, jo tinc gana. I no sé si estos chavalitos d'aquí... Estos xavals no han de menjar. Té! Mos demanem un burger avui. A tu t'estic parlant. Estic parlant al que està darrere la càmera. No el facis cas, que està molt enfadat. Estes. Gràcies, Miranda. Has entès perfectament el missatge. Ens acaben de demanar una foto de Buenas noches del Piolín. O sigui, literalment, una foto del Piolín. Vale. Puta gràcia. Buenas noches. Vámonos a dormir. Inútiles, como... No s'ha llegit el text. Jo no me l'he llegit. Vámonos a dormir inútiles, a escapar de esta vida miserable por un rato. Ni se te ocurra despertarme, pendejo, o vas a acabar como mis pantuflas. Y son pantuflas del Silvestre. No havíem llegit el text, No, acabat. Havíem entès el concepte, però nos ha faltat refinar-ho. Ens ha faltat diferenciar entre les dues vessants que has dit. Efectivament, ha tirat la de shitpost, no la de padrina. Sí que és lo que hay. Estàs en sopa? No sé, però jo sí, ja. Jo... Hem de sopar, no? En algun moment. Depèn. Tu soparàs? Depèn. Jo no soparé. Jo pot ser. I l'Ivan? Yo soparé y soparé, Soparé. soparé. Soparé, te quiero. Per la cara. Bueno, Bueno, col·legues. acabem això. Però acabem per lo grande. Fem un calmo. Treu-te la polla! Ho acabem a lo grande, jo crec que la millor El manera... programa de la temporada de Gonzalo, sí que te raó. Bueno, I l'únic. podem... Ai, Ai, que se nos va l'àudio. Li fem right a algú? Vale. Comunitat catalana, no? Mirem algú de fer-li right. Va, que... Stand-by. Oita momento. Espera, Sí! No cridis. No Qui ets? s'assustaran. Què vols dir que hi ha algú? No ho sé, algú hi haurà. Dic que sí, 2 persones estan aquí. No, com era? Català, no? Sí, no? Espera, família, un moment. Català. Com se fa això? Se mos està complicant!
No hi ha tas. Ai! Ai! Ai, ai! Ai, la monetització! Macarena, estan veient aquí uns... Calla. Uns. Com és això? No mos està sortint bé la jugada. Per què no puc buscar per català? I si ho vas fiques a la barra de buscador? Ah, Aquí, català. Sí. però com ho feia? És que era per aquí, però no. Català. Mira, clica al tac. Aquest, ja està. Allà són. Estàs jugant a Pokémon? Estàs jugant? No ho sé. T'estàs jugant al mòbil. Ai! Jocs de top. Cago en... Aguanteu! Família, aguanteu! Holdeat! Holdeat. Vale, quan arribeu, digueu hola. Diu puta Espanya, per exemple. Per exemple. Vinga. Ho he fet? Molt bé. Súbate. Vinga, Arriba. Família, un plaer. Ens veiem el diumenge que ve. O no. Si Déu vol. Si No Déu va a vol. iniciar rai, no sé. Ciao! Mira, espera. Xapo directe, que si no... Tienen